Hola, bones, benvinguts al Rocket League. A veure com va això. Comencem una partida. Això és online. Jugo sol, no conec a ningú dels meus companys, però bueno, a veure com va. Cap enrere. A defensar. Fora d'aquí. Ahí va. Va aprofitar. Cabron. Pilla, espera't. I ara, despeja. Va. Catxis la mar. Ui! Toma! El primer. Som-hi. Cap al segon. A veure que no vingui cap aquí la pilota. No, on va? On te l'envia? En sèrio? Tio, se l'ha fet en pròpia. En fi, queixen per tot aquí. Fins allà vaig anar a la pilota. I vaig buscar el turbo. Vinga, se la toca. Esperem un moment. Molt bé. Oh, per poc, company. S'ha retocat. No. Turbo. Uf, salvada. Aquest paio. No. Vale. En pròpia. Cap problema. Tot sigui marcar el gol. Vinga, va, 3 minuts i mig. I hem d'aguantar aquest gol. Ampliar-lo. Pam. Cap aquí. Faig això primer. Ui, que està sola. Ui, pal. Toma, pal i gol. Aquesta és fàcil, Hat-trick. Pamba. Hòstia, he fet una hòstia al meu company en plan, surt d'aquí, home. Stardic, buen gol. Gràcies, company. Ai, merda, m'he equivocat gol. El que vull és allò. Això d'aquí i això d'aquí. Vale. Cap d'aquí. On està la pilota, que està al mig. Ui, va. No! Els tret. Cap avall, a defensar, nois. Cap aquí. Merda! Me l'ha tocat abans. Aquest joc m'encanta per passar l'estona. Tinc ben aquí això. On està la pilota? Ai, no, passa que està en no, te l'envio. Què faig? Vamos. Pumba. Passa en truc. Molt bé, Stardic. El tàctic. Buen gol. No, aquí no. Ara, buen gol. Molt bé, company. Un altre gol en pròpia. Així m'agrada. I ara, com que estic al mig, em quedaré aquí a defensar. No fos cas que les fiquessin i vingués cap aquí. Però si estan perdant. No! No hi ha cap turbo gran.
Ah! Per poc. No, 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 no. Ui! M'ho empatat bé. Però bueno. Aquí arribo. Porteria gol. Vale, no hem fet gol. Cap problema. Cap problema. Ara com ha estat? Sí, fàcil. Easy. Enhorabona, noi. Ja s'ho pot dir, tu. Si ens han fet gol, ens han fet gol. Aquest per aquí. Aquí. I ara salta. Centro. A veure si ho envia al mig. No. Prefereixo venir amb això. Aquest ja està en defensa. Molt bé, company. La pilota fora d'aquí abans. Ahí va. Starvik, molt bé, company. Aquest paio juga molt bé. Molt bé, molt bona fet el defensa. Viva, no, que em passo. Diguem d'aquí. Viva, no. Si fa 2 dies que tinc aquest joc, és que porto una viciada que no és pas normal. Viva, molt bé, company. Viva. Vale. Olé! Hem guanyat. Fantàstic, tu. Uita, MVP. Ok. A veure, una altra cosa. Uita, ja està prou bé, no? Ara tu, algun dia ja tornaré a fer una altra gravació d'aquest joc que m'encanta, la veritat és que m'agrada molt. Vinga, nois, a reveure. Adéu.